En commemoració del Dia Internacional de la Infància, ACCEDE va oferir una conferència a l'American Lake de Gavà sobre els drets dels infants. Alhora, ultimava els preparatius de l'exposició de fotografies que inaugurava el mateix dia. Amb una ponència de la responsable de cooperació UNICEF Catalunya es va donar el tret de sortida a l'acte on hi va assistir un nombre elevat de gent. El principal objectiu és celebrar el Dia Internacional dels Nens. El 20 de novembre és el dia que mundialment es commemora un dia especial per tots els nens. I en el cas d'avui, el que hem volgut ha sigut oferir una visió d'un text molt important a la vida dels infants, com és la Convenció sobre els Drets de l'Infant. La conferència va tractar sobre la Convenció dels Drets dels Infants, un text breu que impulsat per UNICEF recull els drets inviolables de la població menor d'edat a qualsevol part del món. A part, la responsable de cooperació d'UNICEF va valorar molt positivament el projecte de l'ONG gavanenca. És un projecte molt interessant perquè heu de tenir en compte que el treball que fan les organitzacions no governamentals dia a dia en el terreny és el que després es reflecteix i té aquesta força per donar a conèixer quina és la realitat de molts llocs. Un cop finalitzada la ponència, els assistents van poder contemplar l'exposició de fotografies que ACCEDE havia preparat per mostrar la feina dels cooperants i el conjunt d'actuacions que forma el projecte Escola Tengur, una exposició que pretén copsar des del punt de vista de l'adult i el nen la realitat etíop. L'exposició fotogràfica el que fa és un recorregut de tot el nostre projecte. Doncs des de on es situa el nostre projecte, a Woldia, a la ciutat de Woldia, Etiòpia, fins als carrers, explica com són els nens, com és la vida d'aquests nens, les relacions i finalment explica el nostre projecte de cooperació amb l'escola d'Angur. Tant l'alcalde de Gavà com la responsable d'UNICEF van valorar molt positivament tota l'actuació que ACCEDE està portant a terme i van encoratjar-los a seguir pel mateix camí. Mur, després de conèixer més a fons el projecte, no va descartar una col·laboració amb ACCEDE en un futur molt proper. Home, jo crec que això ha sigut un principi del que jo crec serà un bon futur. Crec que podem caminar junts i fer moltes coses. L'exposició es podrà veure en diferents espais de Gavà i municipis del voltant i formarà part del programa de sensibilització de la Diputació de Barcelona.